Bé, seguint en este mateix projecte, anem ara a fer els moviments, però canviant la coordenada del punt P2. De manera que tots aquests moviments anem a borrar-los i una vegada estem en P2 el que anem a fer és a modificar la coordenada, borrem aquests moviments i també podem borrar tots aquests punts. Es quedem en el punt P1, que és el punt este intermig, i el punt P2, que és el cantoner d'este, que és el 0, 0, 0. El que podem fer és el punt P2, la coordenada X és igual a P2, la coordenada X, més 250. I fem un S-lin P2. Si fem això, si ho provem, a continuació fem un P2, la coordenada, en este cas Y, i un S-lin a P2. A continuació fem el mateix però restant a P2 menys 250, és a dir, estaríem en este punt, si en restem 250 se n'anirem així, i si ara en restem 250 a la I, tornem a l'inici, és a dir, si fem això, tornem a l'inici. De manera que el programa quedaria molt bé. Si volguérem jugar en les velocitats, per exemple, anem a jugar a modificar les velocitats de moviments lineals, tenim vas vel CP com a 2, això és velocitat de 2 metres segon, i vas, vaig a copiar-la directament, vas acceleració també de 2 metres segon. En aquest cas defineix aquesta velocitat i aquesta acceleració inicialment per als moviments lineals, i quan faig el primer moviment lineal, així vaig a definir una nova velocitat, per exemple, més lenta, 0,1. Si provem això, algo ha fallat així. A veure, tenia la instrucció, crec que per així o no. Si la copie d'ací. Algo està donant-me mal així. Ara.
Hem de ficar-li 0.1. Vale, sí que es veu que va més lento. Ara hem començat en 2 metres segon i una acceleració de 2 metres segon, i després de fer el primer moviment lineal li canviem a 0,1 metres segon. Vegem que este primer moviment el fa a 2 i este el fa més lento.